poble tot el món està esperant que es desperte. I vostè vinga a fer-los esperar. I al bar, a la caixeta del domino, estan eixint teranyines de no obrir-la. Sap? Si no fos per vostè, jo mai m'hauria atrevit a jugar als trinquets. I ara sempre hi ha algú que des de l'escala em crida: arruixa, xiquet, com t'ha ensenyat el pedreguer. Ja m'agradaria a mi que quan tinga la seva edat la gent em volguera tant com a vostè. Li vaig a contar una cosa, va. Avui penso donar el pas. Amb Anna, sí. Això s'ha acabat, Bel. He de canviar de vida. A partir d'ara m'alçaré a les 8 del matí. Bé, a les 9. I tindré l'habitació ordenada. I em planxaré la roba. I deixaré de gorrejar menjar. Ah, sí, això també. ¿Qué más te pongo? Sí, bueno, yo soy tu ídolo, tío. O sea, no. Que tú eres mi ídolo. ¿Tú por qué no me echas un cable, eh? Porque soy músico, no electricista. Pero eso que llevas en la mano no parece un instrumento, parece, déjame que lo vea. ¡Oh! Es una bandeja. Así que en estos momentos eres camarero, no músico. Es que era guapo, divertido, un cachondo. ¡Un cachondo! Ja està? Jo t'ajudaré i tu m'ajudaràs. Jo no necessito la teva ajuda. Oi, i tant que sí. Tu necessites fer règim, se t'està posant cul d'elefanta. Molt bé, farem això. Un serà el guàrdia de l'altre. I cada vegada que algú falle, pagarà una multa. Però si no tens ni un duro. Ai, sempre tan negativa. Te plantas frente a Alex, como un hombre, y le dices, mira, Alex, tronco, entre tu hija y yo. Ah, vale. No. Ala, va. Cuando consigues que te respeten no hace falta gritar. Con un susurro es suficiente. ¿Lo pillas? Lo pillo, Bruno. Lo pillo. Bruno está ahí. Es la chica esa. ¿Ese de ahí? Sí. Venga, chaval, tírale. Venga, chaval, ¿qué esperas? Tírale. Lo que esperas lo paga. Venga, tírale. Perdona'm, però jo no sent per tu el mateix que tu per mi. Ho he intentat, però... Què has intentat? El què has intentat? Voler-te. Voler-me? Això s'intenta, Anna? Ho sent. Jo t'aprecio molt. Però no et vull. Sí. Sí?